Jo crec que per a nosaltres les festes de Sant Pere és un punt de trobada de tots els barraquers, on dona igual si durant el curs escolar i durant l'any vius en altre lloc, que aquestes setmanes de festa i de comboi en el barri tots anem a acudir al mateix lloc. Mantindre, com bé has dit en la pregunta, les tradicions, mantindre un barri unit, mantindre unes festes que des de fa molt de temps es porten a cap i passar-se-ho bé dins d'un barri. Sí, jo crec que en definitiva no perdre el que són les nostres arrels com a barraquers. Al final, tots i totes les que estem aquest any fent la festa hem estat units en Sant Pere des de ben menuts i per tant ho hem fet per la nostra família i per les nostres arrels a Sant Pere. També ens uneix un muntó la falla, que quasi tots els que fem la festa enguany som de la mateixa falla, del mateix barri, del col·le, de l'institut, sempre hem estat junts, units per alguna cosa i ens coneguem la majoria. A mi m'uneix la meva parella, que és Nàdia, si no, no estaria així, bàsicament. Darrere la festa hi ha molts mesos de preparació, hi ha reunions, i a sentar-se, discutir, este pastís sí, este pastís no, estes banderes sí, estes banderes no, discutir la vestimenta, quina tela vas a posar-te per a tu o per les teues llauraores, quin tipus de ciri volem preparar, parlar en els proveïdors, parlar en molta gent per a veure més o menys per a que la festa agradi a tot el món, que ens diga, que opine. Sí, és també tancar tots els espectacles per a que durant aquestes 2 setmanes estiga, com ha dit Raisa, un poquet a gust de totes les persones que viuen en el barri, tant dels més menuts com dels més majors, que al final són els que ens ajuden a fer la festa, perquè sense ells no seria possible. Aleshores comporta molt de temps de sentar-se, planificar, organitzar, tancar espectacles, molts papers i això, però bueno, tot mereix la pena. A part de tot lo d'organització, jo soy ahora que és ajudanta d'ells. I també el tema de la rifa, de tindre que anar tots els mesos o tots els divendres i dissabtes a vendre rifa, la loteria tots els mesos, que com a llaurada també m'ha tocat la meva part d'anar ajudant en la loteria, i els pastissos, vendre els pastissos. Anar per totes les portes de tota la gent major a demanar-li, perquè al final el pastís té que pagar per mesos. Tens que anar a totes les cases, anar a per els diners, pagar la loteria. Molt de temps, la veritat. Nosaltres, per exemple, a mi en concret, hem estat esperant el Sant Pere, que ens va tocar en la rifa des de setembre, i encara a dia d'avui, en juny, no tinc el Sant Pere. Però intentem que la resta de veïns que els han tocat intentem un poc mediar i posar als xics els altres Sant Peres que tenim a l'abast nostre. A veure, en primer lloc assumís molta responsabilitat i el que vaig sentir va ser alegria, perquè jo soc festera amb un germà, nosaltres som del barri de tota la vida, venim de família de pescadors. Aleshores tenia moltes ganes de ser festers, però quan es va fer el sorteig i es va tocar, la veritat és que es vam alegrar molt de poder dur aquest càrrec endavant. Jo crec que el més important per a que se connecte és que mai ha existit desconnexió entre els més joves i les persones més majors, perquè de fet una cosa que ens ha sorprès molt és que nosaltres aquesta setmana ja hem començat a sopar en el carrer, tenim un casal, comencem a fer actes i la gent, els mateixos veïns, la gent més major són els que ens demanaven que començarem a eixir ja al carrer. Si alguna setmana no han pogut eixir a fer rifa, ells són els que ho han demanat. Aleshores mai ha existit desconnexió. La festa se fa gràcies a ells. Aleshores nosaltres estem molt agraïts, són les persones que ens han vist créixer i els que ens han ensenyat, els que ens han deixat tota aquesta herència i tota aquesta tradició. Per tant, nosaltres hem d'intentar respectar-la al màxim, no obstant, afegint alguns tocs juvenils i algunes coses un poc més innovadores, perquè som gent més jove de la gent que sol ser festera habitualment. Però la realitat és que desconnexió entre generacions, en la meva opinió, no ha hagut mai. El nostre toc més juvenil, com tots tenim clar, és les redes socials, que les hem fomentat, i aplegar a tot el tipus de, no sols a la gent del barri, sinó a la gent que no és del barri i sobretot a gent de València. Al final, la tradició de Sant Pere
estem intentant que cada volta s'unisca més gent i per tant per a futurs gent que s'unisca a la festa esperem que siga de la millor forma possible i continuant respectant els nostres majors. A veure, pues el dia més important per a nosaltres jo crec que és el dia 27, que és el dia que se fa com la festa gran. És el dia que fas la missa, després fas un passacarrer que se diu correbars. Moltes cases del barri fiquen com beguda, munten taules al carrer, posen beguda, frivolitats, un poc de menjar, perquè quan passem pues, fem ahí una paraeta i la gent posa música, entonces és com que tens un recorregut per el barri tot el matí, després anem a dinar a un saló, com que celebrem la festa i per la nit és la professó. Entonces és com que dones com acabar la festa, però com el millor dia. Però després ve el dia del gos, que el dia del gos és on tot explota. Va tot per l'aire. Pues perquè és el dia on se fa tota la festa. Montem tots els veïns del carrer, del barri, montem piscines al carrer, munten mangueres en aula, dinen al carrer, posen música també en les seues cases. Entonces tu vas pues, veient que tot el barri està unit en aquesta festa. I aquesta festa porta tota la vida. Al final el dia del gos és com el senyalat del barri, és el dia del gos. I res, està molt guai perquè després també fas una festa d'espuma per als xiquets, o sigui que ja no és tot per a nosaltres, també unixes als més xicotets que se ho passen bé i disfruten. I ja quan acaba aquest dia ja acaba tota la festa. Este any com a novetat tenim una mascleta que anem a fer en el carrer Pelayo, al front del Parque dels Patos, que digueu nosaltres, però és el Parque de les Barraques. També n'hi ha un dia que és molt especial on arrepleguem a Sant Pere, d'aquí de l'església, i fem un recorregut fins al port de Catarroja i ahí fan una missa, no? Sí. Sí. Dins de l'Albufera. Jo espere que les festes no acaben perquè al final tens les teues disputes amb els companys, però al cap i a la fi sempre estem units i ho anem a recordar per a sempre. De fet, lligat amb això de que no volem que les festes acaben, m'agradaria aprofitar per a dir que l'any que ve no n'hi ha festers. Per tant, si algú està veient el vídeo i està interessat, feu una llista i mos la feu arribar o bé a mi o a Miguel, el president dels pescadors, de la comunitat dels pescadors, i així mantenim la tradició viva per molts anys més. Barri. Tradició. Cultura. Festa. Alegria. Disfrutar amb els amics. I germanor.